On s'ha ficat ara? I allà on és? Aquí estem de nou, confinats i desconfinant-nos de mica en mica, oxigenats. Ja ha quedat enrere la quarantena de capítols diaris del Confinats. I ara obrim nous horitzons. Amb cel, amb més verd, amb mar i amb aire als pulmons. Farem capítols setmanals, més llargs, més densos, amb el suport constant de l'ICO, amb Cossetània i també ara amb Bòrix, i a més d'entitats i persones que us anirem presentant, anirem fent nous capítols i nova natura. Però no només de la natura que tenim a casa, confinats, sobretot ocells, sinó que a partir d'ara també la natura més propera, aquella que també ja és abastable. Avui comencem amb un dels molts temes que ens va quedar pendents del Confinats. Recordeu la Paula, aquella nena tan espavilada de Sants, que ens va ensenyar un vídeo d'una mallarenga blava agafant material de niu d'una merla? Doncs la merla n'ha fet un de nou. Ens va enviar el vídeo l'últim dia de Confinats i no el vam poder ensenyar. Reprenem el fil. Us enviem un vídeo de merla que ens està fent un niu amb branques que troba per aquí al jardí. El que ens estranya més és que l'ha fet en un lloc on està descobert, però per aquí al jardí tenim llocs que estan coberts. I si plou, doncs on l'ha fet es mullarà i en canvi en els altres llocs no. Aquest vídeo el vam gravar fa unes setmanes i per sort no ha plogut. Just aquí dalt és on tenim el niu de merla. Aquí podeu veure la merla covant els seus ous. I si tot va bé, d'aquí 2 o 3 dies tindrem els pollets. Adeu! Una història captivadora, com totes les dels nius que es fan i es desfan. I recordeu, els podeu registrar tots a nius.cat. Niu censat, niu protegit. I de Sants cap a l'Ametlla de Mar, on ja hem passat a la fase 1. I allà l'Eli serà el nostre enllaç amb un món que ens apassiona els oxigenats, el mar. Bon dia, oxigenats. Soc l'Eli Bonfill, de Plankton Diving. Us parlo des de l'Ametlla de Mar. Ara que aquests dies ja podem reprendre els nostres passejos per a la mar, els que vivim a prop, he aprofitat per venir a la platja i m'he trobat amb això. Un os de sípia. Això és la conquilla interna de l'animal, està feta de carbonat de calci i dintre té una sèrie de poros amb gas que ajuden a la flotabilitat de l'animal. I parlant de sèpies, a l'altra punta del país, a l'Estartit, els pescadors artesanals han calat avui unes branques de llentiscle al fons del mar dins del marc del projecte Sèpia. Us en parlarem la setmana que ve amb en Boris Weitzman, director del projecte. Recordeu, quan vingueu a la platja, d'aprofitar per gaudir de la natura. Observeu les restes marines, perquè us donaran moltes pistes del que hi ha dins de l'aigua. I si voleu saber més, us esperem com cada divendres des del confinament als nostres directes d'Instagram a les 7 de la tarda per parlar d'animals com aquest i les seves curiositats. Ja veieu que recursos online per aprendre n'hi ha molts. I ara anem a un dels plats forts del nou Oxigenats, la previsió naturalista, una secció setmanal que fa possible l'ICO, basada en els milers de dades que hem anat aportant entre tots a Orrido.cat, amb locució d'en Xavier Riera i disseny gràfic de l'Eva Colomina. Comencem amb els ocells que estan arribant aquests dies en migració des de l'Àfrica. Aquestes properes setmanes s'espera una forta entrada de cibocs, especialment per la façana litoral i alguns punts del Segrià, Pla d'Urgell, les Garrigues. Cal tenir en compte per això que aquest ocell no ocupa zones per damunt de 600 metres d'alçada. Per tant, si veieu un ciboc per damunt de 600 metres d'alçada, probablement sigui un enganyapastors. Fixeu-vos amb el cant. La bosqueta vulgar és un nidificant comú arreu del territori i migrador regular però escàs. Defuig generalment les zones més altes del Pirineu i Prepirineu i els boscos subalpins, així com les àrees forestals massa denses. Sovint costa de detectar, però si us n'apreneu el cant, que inclou motius que recorden l'oreneta o el pardal, us serà més fàcil de trobar. L'escorxador és un dels ocells que arriba més tard a casa nostra, atès que és un dels pocs que migra des del continent africà seguint la ruta migratòria per l'est de la Mediterrània. És a dir, els escorxadors que nien a Catalunya són pràcticament els darrers d'arribar a les seves zones de nidificació europees. A casa nostra ocupa ambients altimuntans i subalpins de la meitat nord del territori. Atents, doncs, a l'escorxador, la bosqueta i el ciboc. Els dos últims els identificarem pel cant. El ciboc se sent de nits i és com un motoret rítmic que fa... I se sent de nits, des de mig quilòmetre de distància. La bosqueta és més complicada i la deixarem per la nostra experta de capçalera, la Luisa Mateu. Anem a veure com distingir el cant de la bosqueta vulgar. És molt fàcil, és un cant molt sonor, que intercanvia notes molt agudes, així una mica flautades, fins i tot amb altres més xerriscoses.
hi ha 2 elements que ens ajudaran molt a distingir-ho. Un dels elements més característics són unes notes o motius que trobem a l'inici de cada un dels cants. Aquestes notes moltes vegades són imitacions i varien d'una estrofa a la següent. Per exemple, aquí teníem aquestes i en l'estrofa següent tindríem aquestes altres notes ben diferents. La segona característica del cant de la Busqueta és la presència d'agrupacions, com si fossin frases que es van repetint. Per exemple, aquí tenim aquest grup d'aquí, que es torna a repetir una altra vegada. I continuem amb cants, tant de dies com de nits. Tenim un nou col·laborador que s'estrena avui en el primer Oxigenats. Des de Mollet del Vallès, en Dani, amb la seva energia, ens parla d'un repte interessant. Bona tarda, oxigenats. Soc el Dani de l'associació GREM i estic aquí a Gallecs fent un seguiment d'una població d'amfibis. Durant les nits, en aquesta època, podem sentir els cants dels mascles, de les granotes i dels gripaus que intenten que les femelles tinguin el seu punt d'aigua. Si teniu la sort de viure a prop d'una massa d'aigua, ja sigui una riera, un riu o una bassa, podreu sentir el cant d'aquests animals. Durant el dia hi ha una espècie que canta. Aquesta és la granota verda, que ara mateix l'estem sentint i està amagada a la llera de la bassa per mantenir el seu espai i que altres mascles no es fiquin. Us heu preparat un concurs per identificar larves, postes i cants d'amfibis. És una mica difícil, però amb una bona guia i amb una mica de recerca a les xarxes jo crec que podreu sortir-vos bastant bé. Així que podeu participar a Facebook, a Instagram i, bueno, afineu bé l'oïda i la vista. Potser heu vist a les xarxes que a Alemanya s'ha detectat una malaltia bacteriana causada per Sotonella ornithocola que afecta els ocells, en concret la mallenga blava, fins en alguns casos causar-los la mort. S'ha vist ja algun primer cas a Catalunya. Si detecteu algun cas a les vostres menjadores, deixeu de donar menjar, perquè la malaltia no s'estengui més. I sobretot, reporteu a Ornito. És fonamental per poder-ne fer un seguiment. I de fet ara els ocells estan alimentant els seus polls amb insectes, no pas amb menjar o amb grana que posem a les menjadores. De fet, ara és el temps, més que de les menjadores, de les caixes niu. I per acabar, sapigueu que les oportunitats d'aprenentatge dels ocells no s'acaben. L'ICO organitza un nou curs, que és la segona part de l'exitós Ocells des de la finestra, i es dirà Els ocells desconfinats. Demà, dia 10 a les 11, hi ha les inscripcions. No badeu, que ja sabeu que s'omplen molt de pressa. I a partir d'ara, a gaudir d'aquesta nova etapa de desconfinament. Amb responsabilitat, però també amb intensitat. Fins la setmana que ve, oxigenats! Thank you.